Abans estava el CCO Icària, que és on van començar amb tot el tema de l'assemblea de joves. Això estava destrossat absolutament, vam haver d'habilitar l'espai, de reunir-nos per decidir com organitzàvem tot plegat en general, horaris de cafeta, objectius de l'assemblea, on volíem anar. Fa uns 8 o 9 anys, l'Assemblea de Joves va ocupar un espai que es deia garatge i allà va començar el que podríem dir una part important de la lluita contra l'especulació. En aquells moments, l'Assemblea de Joves ja formaven part, que havíem ajudat a crear la coordinadora contra el 22 al roba. I una mà m'acaricia amb les turícies que es fa l'obra i un cop de porra enmig del nas em torna lloc quan estic fora, em torna lloc el meu mare i jo. Hi ha un moment per l'agitació i un moment per la formació i en aquest sentit l'Assemblea de Joves, una de les coses més importants que crec que hem tingut per enfortir-nos com a col·lectiu, per analitzar el nostre entorn local i per plantejar-nos com volíem incidir-hi, ha sigut la qüestió dels debats interns, de trobar un moment per trobar-nos tots, la gent de l'Assemblea, i parlar només de com veiem la situació com a Assemblea de Joves a nivell de barri.
L'experiència personal que he tingut amb l'Assemblea de Joves jo crec que ha estat molt important, tant en la meva vida personal com a nivell laboral. El món capitalista aposta sempre molt per la competència, per l'excel·lència, etc. I el que t'ensenya a estar militant en una assemblea de joves és molt a tot el contrari, a tenir un treball molt més cooperatiu. Jo soc mestre i a estar treballant amb claustres, amb tots els altres mestres, veus molt que tens moltes coses treballades que la resta de gent no les té tant, perquè les dinàmiques col·lectives, les distribucions del treball, la generació de debats, tu és una cosa que la tens molt més fluida quan has tingut una experiència com la d'estar en una assemblea. Primer punt, retorn de tot l'espoli acumulat sota la supervisió de pèrits internacionals. Segon punt, el lliurament per tal de ser jutjats de tots els responsables vius dels cossos repressius. Tercer i últim punt, traieu les vostres putes grapes definitivament dels països catalans. Signeu això i us permetrem rendir-vos, garantim un judici just. Signeu això, no empitjoreu les coses, anem de bona fe, no en feu abús. La veritat és que no teníem massa la idea de moviment. Amb els anys hem anat creixent, hem conegut gent, hem teixit aliances, hem fet festes i hem fet de tot i hem vist que és imprescindible lluitar per la independència, el socialisme i el feminisme als països catalans. El pagament en terminis ajornats. També es podria parlar d'una amnistia pels qui no hagueu comès cap delicte de sang. Signeu això i us permetrem rendir-vos, garantim un judici just. Signeu això, no empitjoreu. A nivell personal, l'Assemblea de Joves m'ha servit per formar-me com a persona, com a ésser humà i també com a militant. El fet que l'Assemblea de Joves sigui un lloc on participen joves amb interessos compartits fa que sigui molt més fàcil arribar a parlar de certs temes que en altres ambients no parlaries. M'ha servit per conèixer històries, per conèixer documents, per conèixer llibres a través de companys que per mi sol no hauria arribat. La bestialidad imperialista. Bestialidad que no tiene una frontera determinada ni pertenece a un país determinado. Bestias fueron las hordas hitleristas, como bestias son los norteamericanos hoy, como bestias son los paracaidistas belgas, como bestias fueron los imperialistas franceses en Argelia. I tant en donis que guerres se fan, no fan oblidar la barbària imperialista i el seu ordre mundial. Ens busquem al front de la lluita internacional contra la lacra del poder. Fes contra el poder, lluitem representant el teu germà unit. La idea de joves m'ha servit molt ens ha servit molt per relacionar-nos amb altres entitats, amb altres col·lectius del barri. Podem parlar des del casal independentista de Poblenou, l'Ateneu Popular Octubre, fins a la coordinadora d'entitats del barri. I en aquest barri tothom coneixerà el 22 arroba, que és el que ha acabat de trinxar, com podeu veure aquest solar, ha acabat de trinxar-nos el que quedava de Manchester català. Diguem prou! Fes contra el poder, lluitem representant el teu germà unit.
los hombres, la que la convierte en fieras sedientas de sangre que están dispuestas a degollar, a asesinar, a destruir, a destruir. Entrar a formar part de l'Assemblea de Joves del barri, de Poblenou, va significar lluitar per unes causes i per uns valors que em generaven un buit interior, no? Una ràbia de no poder fer-hi res. Perquè el que em va servir més, el que em va ajudar més, va ser que vaig entrar a formar part d'un grup, no? De compartir experiències i vincles socials amb gent diferent. La tendresa que ens deixares, amb les coses senzilles, amb la terra en tres dits. Seguiré amb l'enyorança a les finestres, amb les cançons d'Ovidi, amb les lluites d'ahir. Seguiré amb la il·lusió que desbordaves, amb les paraules vives, amb els somnis humils. Seguirem amb tot allò que construiràs, amb les velles banderes d'un país clandestí. Seguirem, seguirem encara amb el mateix coratge, seguirem encara amb la mateixa il·lusió, seguirem encara amb la mateixa empenta, seguirem encara amb la mateixa passió, fidels a aquell somriure que mai no oblidarem. Camí de la victòria seguim, seguirem. Con pelis de Trueba, detrás de Pedro Guerra, cuentos de Papini, reír llorando con Fellini, siguiendo al Che, sueño ser un disidente, rude en el 69, punk en el 77, luchar con Robespierre, ver pintar a Goya, joder a la corona, robándole sus joyas, ser un miliciano en el 36, sueño vencer al fascismo con Durruti y Oliver, la caída de Roma, ciudadano de Sodoma, albañil en Babel, escribir en el primer papel de la historia, ser judío y odiar a Israel y al Eterno por ser un dios cruel. Fumar con Marley, bailar con Desmond Decker, cortar al que cortara, la lengua Víctor Jara, inventar la rueda y la palabra amor, la primera poesía que hablase sobre el dolor. Corria com un sengar ferit, pels carrers deixava. Corria com un sengar ferit, per defensar-me a casa. Y cada día al despertar, un pueblo mata y otro muere. Y cada día al despertar despiertan raíces que se mueven.